I amb el nou escenari sanitari que se'ns obre i a les portes d'un estiu que serà el de la recuperació també dels grans festivals de música de manera generalitzada, Vilanova es prepara per gaudir d'un dels festivals emblemàtics de la música popular i tradicional del país, el FIMPT, que encara no ha presentat el seu cartell, però del que ja en coneixem alguns detalls. Un FIMPT que es farà del 7 al 10 de juliol i que retrà homenatge al músic i també exdirector del certamen, el vilanoví Miquel González, que va morir el novembre de l'any passat. Amb un dia més de concerts i amb grans propostes nacionals i internacionals, així és la carta de presentació de la 41a edició del Festival Internacional de Música Popular Tradicional de Vilanova. Enguany amb propostes arribades especialment des del Carib i l'Àfrica Occidental. Amb una àmplia presència femenina, el FIMPT oferirà al públic reconegudes veus del panorama musical internacional, així com de producció nacional de la música d'arrel més genuïna, gràcies a aliances amb importants noms i estaments de la música popular tradicional catalana. Un FIMPT que també voldrà afavorir el talent emergent i incloure propostes arriscades i innovadores a l'espai de la Fimpeteca. Una altra de les novetats d'aquest any serà la incorporació com a nou escenari de la plaça de l'Assumpció del barri de la Geltrú. Enguany el festival tornarà a ser d'entrada lliure per a tothom i tindrà com a escenari principal la plaça del Port.